Aquestes cançons mai més que ara escoltareu. Aquest any no tot el que escoltareu són nadales. Hem triat cançons diferents tant per la seva originalitat com pel missatge que transmeten. A més, tenim amb nosaltres un gran pianista, el Raj, que ens acompanya en aquest dia tan especial. Esperem que us agradi. Per continuar amb l'alegria d'aquesta festa que és el Nadal, les classes de bombers i les policies ens cantaran la cançó Pessigolles. Vigileu, aquí teniu al costat, potser amb l'alegria de la cançó noteu uns dits que es mouen sota el vostre braç. Me.
que ens recorda els bons moments d'aquests dies, les festes de Nadal.